L'empresa ICG Software, amb seu central a Torrefarrera, aposta per la unificació de la imatge corporativa amb tots els seus col·laboradors estrangers, així com per la formació com a eixos de futur. Un altre punt important és la cadena de distribució per tal de fer arribar els seus productes a tot el territori dels 37 països on s'ha establert. I així ho han fet saber als seus concessionaris i distribuïdors internacionals, en la que està la primera convenció de la companyia. D'altra banda, han tret al mercat un nou producte informàtic destinat a facilitar la gestió de les microempreses. Es porque después nosotros somos responsables de dar... És per omplir un buit que hi ha al mercat, perquè aquest es tracta on es mou aquesta màquina, es mou dintre de lo que fins ara estava captiu per les màquines registradores. Aquest segment de mercat, dels petits comerços, era propietari la caixa registradora. I aquí és on nosaltres realment teníem ganes d'entrar, perquè nosaltres estem al terme mig alt, però no estàvem a la part baixa. I la part baixa són molts punts de venda, moltíssims punts de venda, però que tenen unes limitacions econòmiques per poder fer inversió en posar una màquina sobre un mostrador, ¿no? Tenemos una estrategia de que todos nuestros productos lleguen a todo el territorio de cada país, y esto solo se puede hacer a través de consolidar un canal profesional de distribución, no una empresa que nos represente en un país y que quiera hacer todas las instalaciones él directamente, sino que tenga una red de colaboradores como tenemos nosotros aquí en España, para que a través de estos colaboradores pueda llegar a todo el país con todos los productos. Claro. Si no, ellos mismos son el freno al crecimiento.